Més de 70 alumnes de l'Escola Pompeu Fabra han dut a terme un taller de publicitat radiofònica. Els infants de 9 i 10 anys han après a crear i vendre un producte partint d'una ampolla de vidre que està buida. Lo que más me ha agradat és que vivir l'experiència i estar amb l'Edu i que ens ensenya coses noves, i també hem après moltes coses de la ràdio, que totes les veus són bones i també que amb molt esforç es pot aconseguir una cosa molt bona. Tot ha sigut molt, molt, molt divertit, però el que més m'ha agradat ha sigut gravar les falques, perquè m'ho he passat molt bé i m'ha agradat molt escoltar com s'expliquen els altres alumnes i com el nostre grup també ens ajudem entre tots, i m'ha agradat molt. El taller l'han dut a terme les tres classes de cinquè de primària del Pompeu Fabra. Són unes activitats que apropen l'alumnat doncs, a l'entorn, a un mitjà de comunicació que és d'aquí a Lloret. Són activitats que els nens veuen al sentit, perquè bueno, amb l'Edu han fet una feinada increïble, no? Han gravat falques publicitàries de 30 segons i han vist tot el procés, no? Des de volem vendre un producte, han hagut de crear aquest producte, han hagut de desenvolupar la imaginació, la creativitat. Una vegada tenint el producte, doncs han hagut de fer un redactat de com volien publicitar aquest anunci, i llavors la sessió que més els agrada, que és quan l'Edu ve doncs, amb el micròfon, amb tot l'equip, i graven per fi doncs, això que ells han construït. El taller impartit per Nova Ràdio Lloret ha permès als alumnes conèixer l'emissora municipal de Lloret de Mar. És una manera d'acostar la ràdio, de veure que la ràdio no és només apretar un botó i escoltar música o escoltar gent que parla, sinó que hi ha molta feina darrere, i per què no, també pot ser una sortida professional, no? Les classes que han inclòs un campus virtual s'han impartit durant el mes d'octubre i principis de novembre.